El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meus grites despertot inundant de llum un altre món ple de goig. I què et puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Res que cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva oralment cap a l'infinit. Havent perdut ja per sempre el llibre dels 4 déus del cel i la terra, la Teitsukun li va dir a la Miyaka que havia d'anar a un país del nord, Hokan. Aquella terra la controlava el déu Genbu, i allà ells havien de trobar el Shinzaho, la relíquia que necessitarien per invocar Suzaku. De tota manera, això tenia un preu. No t'ho prenguis tan seriosament, Tamahome. Bona nit, que descansis. Digue'm per què. Per què, Miyaka? Perdona'm, Tamahome. La Miyaka estava obligada a deixar estar el que sentia per en Tamahome. El Festival de les Estrelles. La nit del Festival d'Estrelles, la sacerdotessa de Suzaku, juntament amb els seus amics Noriko i Tazuki, va sortir a conèixer coses noves i a divertir-se. Ostres, jo no havia sortit mai de nit per la ciutat. Mireu! Què? Anem a menjar? Sí, anem-hi. Ei, però si acabem de sopar. I en vull un, Jo també, sisplau. sisplau, en vull un. Això deuen ser les postres, oi? Sí, esclar. Molt bé, doncs teniu. Doncs què caram, sisplau, un per mi també. De seguida. Ja sabia que ho voldries tastar, Tazuki. No t'hi has pogut resistir. No, no t'hi has pogut resistir, oi? Voleu fer el favor de parar? És boníssim. En Tamahome hauria d'haver vingut amb nosaltres. No sé per què, però està de molt mal humor. És que no ho entenc, no ho entenc, no ho entenc! Es comporta com si la Miyaka l'hagués deixat pel més que ens estiguem uns quants dies sense acostar-nos-hi. Bé, ara això tant se val. Ens hem vingut a divertir, o sigui que ara passem-ho bé, eh? Serà una de les últimes estones lliures que tindrem, oi, Miyaka? A veure, què em ve de gust menjar ara? Para de fer ganyotes, que sembles un pobre mort de gana! Ara ho entenc. En Noriko i en Tazuki em volen animar perquè estan preocupats per mi. I així que sortim cap a Hokan, ja no tindrem temps per fer broma ni per jugar així. Molt bé, vinga, va! Avui ens hem de divertir tant com puguem abans de marxar! Sí! Oh! Molt bé! A veure...
Hi ha algú que sigui capaç d'aixecar alguna cosa que pesi tant? Ningú, oi? Doncs així guanyo jo. Ah! Molt bé. Quanta estona us sembla que el puc fer rodar, eh? Què me'n dieu? Algú endevina? Què me'n dieu? Deixa'm baixar, sisplau, que estic marejat. Baixa'm, sisplau. Ei, mireu, he guanyat un premi! Que bé! I ara on anem, eh? Miaca! Reses per la Miboshi? Tamahome. Hem de parlar. Molt bé, doncs. A veure, què et va dir la Taitsuko, eh? No res, no em va dir res. M'enganyes! T'he demanat que et casessis amb mi, t'ho he dit de debò. Et penses que m'apartaré de tu com si res? Digue'm per què m'has dit que no, Miyaka. Si no m'ho dius, no sé... I una altra cosa. Para les orelles i escolta bé, Miyaka. La prova que hauràs de superar ara serà molt més dura i difícil que les anteriors. Què vols dir, Taitsu? Fins que no s'hagi invocat Suzaku, la línia entre la sacerdotessa i els 7 guardians no es pot traspassar. La sacerdotessa de Suzaku ha de ser verge. El seu cos ha de ser pur i intacte, igual que el seu cor. O sigui que si desitges invocar Suzaku, has de deixar estar el que sents per en Tamahome immediatament. Deixa estar el que sents per en Tamahome, Miyaka. Si és que vols invocar de debò el déu Suzaku, deixa-ho estar, vinga! Això vol dir que no em pots estimar? Ha sigut molt dur i molt dolorós. Però és que... ara tu i jo ja no ens podem estimar perquè faríem anar malament la missió que tenim. O sigui que era això. És demanar molt. Que deixem estar el que sentim. Que no et toqui. No em facis riure. Es pensa que podem? Fins que no hàgim invocat Suzaku no et puc fer cap petó. Molt bé, doncs. Molt bé, Miyaka. Fins que no hàgim invocat el déu Suzaku, et protegiré com a guerrer de les 7 constel·lacions de Suzaku. Però quan el ritual s'hagi complert, Miyaka, t'ho juro, et faré la núvia més feliç del món. Quan hàgim invocat el déu Suzaku. T'ho juro, Miyaka. Després et faré la núvia més feliç del món. T'ho prometo.
Quan hàgim invocat Suzaku, llavors sí. Vinga, vinga! Tragueu aquestes caixes, de pressa! Vinga, ganduls! Va, de pressa, que farem tard! Vinga! Oh, és fantàstic! Oh! Ostres, tu, que bonic! Ara el vaixell és vostre. El podeu fer servir com més us convingui en el vostre viatge cap al país de Hokan. Doncs bé, sortirem demà al matí. El moment ja ha arribat. Ei, hola. Tazuki, de què t'amagues? De res, de debò. Passaves per aquí per casualitat, oi? No m'ho diguis. Ah! Em sembla que ja ho sé. No saps nedar, oi? Oh! Es pot saber què vols dir? Et penses que no sé nedar, que sóc un pobre desgraciat que li fa por l'aigua, que te'n vols riure? Doncs m'ofens! Molt bé! No! No sé nedar! I com és que la Miyaka no ha vingut a veure el vaixell? On és? No ho sé, senyor. Potser és que encara s'està preparant les coses. A veure, m'he d'endur la llanterna. Ja tinc la roba interior preparada. Però no em puc descuidar d'agafar un munt de coses per menjar. I potser que també agafi un llibre de text. Encara que aquí sigui la sacerdotessa de Suzaku, després tindré un examen de promoció. I no me'n puc escapar. És igual que l'altra vegada. Ja sóc aquí! Mare! Mare! Ah, hola, Miyaka. Sisplau, escolta'm bé, mare. Què passa? Saps què? La Yui diu que també entrarà a l'acadèmia de Jonan. Que bé, oi? I jo tenia por de no tenir cap amic allà l'any que ve. Mira que ets bleda, Miyaka. Ja ho saps que aquesta acadèmia és de les més competitives que hi ha. Com més gent s'hi preinscriu, menys probabilitats hi ha d'entrar-hi. Què faràs si no hi pots entrar, Digues, els exàmens d'entrada són com una guerra. No et pots deixar vèncer per ningú, ni pels amics. Ho entens? Per què? Per què s'han d'enfrontar els amics? Només perquè tenen els mateixos objectius? No ho suporto! No ho suporto! No m'agrada gens tot això! Aquest cop és igual que aquella vegada. Tenim el mateix objectiu, hem de lluitar l'una contra l'altra. Yui, t'han explicat res del Shinzaku ja? En el fons, jo no vull haver de lluitar contra tu. Què dius? Vols enviar la sacerdotessa de Seiryu a Hokan? Per la nostra lamentable incapacitat per invocar Seiryu i per la pèrdua d'un membre dels 7 guerrers de Seiryu, jo estic disposat a fer-me'n totalment responsable. Només us demano que sigueu prou generós i misericordiós per donar-nos una altra oportunitat, senyor. Nakago, fins ara, gràcies a tu, el meu exèrcit ha obtingut una victòria darrere l'altra. Confiaré en el teu poder i esperaré el teu èxit en la invocació de Seiryu. No em decebràs, oi que no? No, aquesta vegada segur que compliré les vostres expectatives i els vostres desitjos. Doncs aleshores vés, i si necessites res, demana-ho. Moltes gràcies, senyor. Suboshi, per què t'amagues? T'has passat gran part del temps amb la Yui. T'ha donat alguna mena de consol? No suporto sentir-me d'aquesta manera quan penso en el meu germà que va morir abans d'ells.
Vols venjar l'assassinat de l'Amiboshi? Sí. I què et penses que podràs fer tot sol? Les teves habilitats encara no estan prou desenvolupades. No menys tinguis la força dels guerrers de Suzaku. I això no vol dir que jo no entengui els teus sentiments. Els entenc. Nakago. Ah, Suboshi, és aquí, doncs, on eres? Què et passa? No res en absolut, Yui. De fet, ara venia cap a la teva estança a veure si havies decidit de fer el viatge a Hokan amb nosaltres. Jo no em vaig convertir en la sacerdotessa de Seirio perquè tingués un fort desig d'invocar la protecció de Seirio. Ho vaig fer perquè no volia perdre davant la Miyaka. I a més, quan la Miyaka s'adoni que haurà de lluitar contra mi, no crec que presenti batalla. Em sembla que ets l'única de nosaltres que ho pensa, Yui. I ha entrat tot sol al vaixell? Sí. Voleu callar? No ho puc evitar. Jo sóc un home de muntanya. Què us esperàveu? Has agafat un to molt agre des que la Miyaka t'ha deixat. Què dius? A mi la Miyaka no m'ha deixat, no, senyor? Ah, no, esclar. T'ha engegat, t'ha engegat! No! Que no serà! Pareu d'una vegada! Prou de fer el ximple. I ara donem-me un cop de mà, sisplau. Ui, no vull que se'n facin els músculs grossos. A mi no m'ha deixat. Vinga, digue-ho! Vecino! Sí, que sí! Què és això? Té. Què hi faig jo aquí? Aquest paio d'aquí és fals! L'autèntic sóc jo! Ell no sóc jo sóc jo! Però per què es posa així, només per un retrat? Uf, aquestes coses del teu món són increïbles. Ja me n'oblidava. No hem de permetre que hi hagi contacte entre nosaltres. Encara que només fos una vegada, podríem anar massa enllà i traspassar la línia entre la sacerdotessa i els 7 guardians. Ei! Fem-nos una foto! I ara estigueu-vos quiets, que en faré 8 més després d'aquesta. Què? Ranoi, Tazuki, he dit que estigueu quiets. Ara tots 7 guardians són aquí amb mi. M'agradaria que poguéssim invocar Suzaku i veure'l. Així no hauria de lluitar contra la Yui. Ui, i ara què faré? Però què fa? Vols dir que té gana? Dispensa'm, Tamahome. Volia parlar amb tu de la teva família. Què et semblaria que els portéssim a tots aquí? Segurament et preocupa deixar aquells nens allà mentre tu no hi ets. M'agradaria oferir-los una casa segura aquí a la ciutat. Moltíssimes gràcies, senyor. Moltíssimes gràcies. No sé com us podré agrair tanta amabilitat. Moltíssimes gràcies. Hatahori, de debò, ets una persona fantàstica. Ets el millor emperador que he conegut. Ets molt tendre. Miyaka, això és dolent. És dolent posar-se vermell, senyor? Això està superbé, no? Segur que la Lluiren i els altres estaran molt contents. No els podrien portar ara mateix? Per què no vens amb mi, Miyaka? De debò, sisplau, no m'entenguis malament, però és que la meva família els caus molt bé. Els hi caus molt bé. Ah, de debò que els hi cau tan bé? Voleu que jo també vingui a veure què hi ha per sopar? Comencem a passar, Miyaka. Espera'm! Molt bé, doncs agafo això per en Shuei i això per en Shunkei Els hi vols fer un regal a tots? i això per en Gyukuran. Tu pots permetre tot això? Què? Que deies res? Ja torna a agafar els mals costums d'abans. Ah, esclar, i també li vull comprar un regal a la Lluiren. Li vaig prometre que aquesta vegada li portaria una nina. Tamahome, t'estimes la Lluiren més que els altres, oi que sí? Potser sí, els estimo moltíssim a tots, però la meva mare es va morir quan va néixer la Lluiren i em sento més a prop d'ella perquè vaig ser jo qui la va pujar. Ai, perdona, no volia deixar-te exclosa d'aquesta festa. No passa res, ara jo en triaré un per tu.
Estic una mica gelosa de tot això. A veure... Què et sembla aquesta pilota? Potser t'agrada. Una mica més i em mates de l'ensurt? No facis això! Aquesta cara que has fet em farà tenir malsons. Està bé, perdona. I no parlis malament de la meva cara. Ja t'has vist tu? Jo almenys em cuido. Va, digues... Pareu d'una vegada. Les discussions de dones són espantoses. Ai, però si tu no ets cap dona... Mahome! Perdona! Pare, sóc jo! Ja sóc a casa! Shuei, Shunkei, Gyokuran, Yuiren! En Tamahome va entrar a casa de la seva família i va veure... No pot ser. No! No, això no pot ser! Llavors va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir, he de procurar no perdre el control, però no corris tant que m'espanta